Acompanyeu-me a cargar 3 vehicles a la grua Volvo. Bueno, collats, avui ja hem de fer el cargament per demà. Mos toquen a buscar un cotxe aquí en un taller, cargar-lo al pis de dalt i després ficar una moto i un cotxe darrere. Però primer de tot hem d'anar a repostar. Ja estem aquí emplenant la bèstia que trague un mal parit. Vale, ja estem aquí cargant el cotxe, ara ficarem el pis de dalt i estagarem les 3 rodes perquè anirà alçat. Ja després ho ensenyaré. Tenim les 3 rodes estacades i ara anem al taller a cargar la moto i l'altre cotxe. Vale, ara som aquí al taller i ara el que farem és alçar el pis. Així alçarem. Llavors baixarem la plataforma, ficarem la moto aquí i aquell traste aquí darrere. Vale, un cop tenim la moto aquí sota estacada per 3 punts, en aquesta situació hem estacat 2 trinxes aquí que baixa davant i una darrere, hem ficat els seguros del pis perquè no baixés i ara mos toca pujar el Discovery amb aquest lloc d'aquí. Doncs ja ho tenim això, collats. Ja tenim la grua cargada amb els 3 vehicles per demà baixar a les terres de Lleida. I mireu quin goig fa això. Mira, el floc aquí dalt. Això sí que fa goig. Ho he cargat així perquè així és la forma més fàcil de que hi càpigui tot. I així, doncs, demà és un dels bons viatges, de que amb un viatge m'hi baixo 3. I ja està, Però bueno, fins aquí, collats, com cargar la grua de 2 pisos. Vinga, va, cuideu-vos.